totalmente en conexió i reprenem un dels assumptes que bàsicament han de trufar transversalment tot este problema de conexió i és la València Fashion Week. Tornem a este lloc emblemàtic de la moda valenciana per veure Belén García si ha començat ja, en definitiva, la desfilada de Jaime Piqué. Ui, ahí el tenim. Encara no ha començat, encara no ha començat. Comença exactament a les 6 de la vesprada esta esperadíssima desfilada de Jaime Piqué i molt misteriosa. Tot hi ha que dir-ho, veritat que sí, Jaime? Un poquito sí. Que ha volgut atendre'ns, Laura, ja sabem tots els nervis que hi ha abans d'una passarel·la, però he dit, per mi Laura, lo que haga falta. Pues sí, porque Laura la quiero mucho y lo voy a hacer por ella. Dóna-li un beso molt fort, la meva part. Para donar-li molta sort i molt d'ànim. Muchas gracias, sobre para ti. Què anem a veure d'ací uns minutets de res en esta passarel·la de la Setmana de la Moda? La col·lecció se llama Evolución y es porque vamos a hacer un poco un juego de contradicciones con la estética que a mí normalmente me gusta. O sea, he hecho como un juego de llevarme la contraria en mis gustos, ¿no? Així tenim a la model Carla vestida ja per a esta desfilada i d'aquí uns minuts tornem una altra volta a veure si ja podem veure les teves propostes damunt la passarel·la. Gràcies. Bé, moltes gràcies, Belén. Ja hem vist ahir un dels colors que triomfaran en la passarel·la de Jaime Piqué, però ara volem treure-li suc, molt de suc a l'actualitat, i com sempre, bueno, com sempre no, perquè avui no tenim homes a la taula. Tinc a Mireia i a Manuela, però bona vista, dones al poder, eh? Sí, xiques, esta vesprada. Avui esta taula foto que tenim amb tanta dona, sí. Com aneu? Que vos agrada la moda, bé, jo ho sé que sí, eh? A mi m'agrada moltíssim, i més veure com tan a prop nostre la moda està ahí sense parar, com està bollint a la València de moda. Però bueno, ja sabeu que l'actualitat... Mos porta de tot. Mos porta de tot. És un blanc...